Natural, és com que, no sé, igual que la vida té una part física, doncs també té una part espiritual i igual que camino i visc, no? També doncs, necessito fer-me preguntes i pregar. Sí, per mi l'espiritualitat és aquella experiència que m'ajuda a relacionar-me amb Déu, a conèixer-lo, a estimar-lo, i és una experiència que o sigui, necessàriament implica totes les altres de la meva vida, no? Està present en totes les altres experiències de la meva vida, com que li dona un sentit a tot. Per mi ha estat una experiència, no sé, com molt bonica, perquè m'ha donat peu a conversar profundament amb tu, que abans doncs, no ens coneixíem gaire, no? I conversar d'això, no? Com directament des de l'espiritualitat, des del que vivim, no? I també, això em fa una mica vertigen, no? Però compartir-ho amb tanta gent que després ho llegirà, doncs també fa com una part de, com una conversa comunitària. No? Sí, per mi també va ser molt positiu. Va ser una experiència que al principi potser semblava com una mica bogeria ajuntar-nos dues persones que no ens coneixem gaire i parlar de Déu i del més profund nostre, però també va ser una experiència molt maca de comunitat, com d'aquest compartir, no, el que abans parlant de l'espiritualitat, i crec que no només ha de ser personal, no, sinó que cobra sentit quan és compartir amb els altres, i això va ser part de l'experiència. Que entre els joves la fe i l'espiritualitat no deixa de ser una mica tabú actualment, no? Llavors com que ens costa, no? Parlar així com en profund del que vivim com des de la fe o des de l'espiritualitat, i que alhora hi ha molta gent que té experiències, no? I que busca com encaixar-les, com comunicar-les, no? Com compartir-les, i que ens faríem una mica un favor, no? Si poguéssim també parlar amb més naturalitat d'aquestes experiències, d'aquesta espiritualitat que vivim. Jo crec que és molt important perquè els joves tenim molta set de ser estimats i d'estimar alhora, de transcendència, de buscar un sentit a la nostra vida i trobar aquest espai per parlar entre nosaltres d'espiritualitat és compartir-ho. I com deia abans, aquesta es completa amb la comunitat, no? I l'espiritualitat no ha de ser només com per quedar-me a mi mateixa, no? Una pregària entre Déu i jo, sinó que ha de ser compartida i posada a l'acció després en la vida.